Molt bones i benvinguts a l'stream de Pesta Almogàvers. Molt bones, benvinguts al canal de Pesta Almogàvers. Avui us vinc a presentar una batalla Hand and Brain que es va dur a terme després de finalitzar les 12 hores que van dur a terme. Molt bones, benvinguts al canal de Pesta Almogàvers. Avui us vinc a presentar una batalla Hand and Brain. Per qui no sàpiga, Hand and Brain és un partit d'escacs on una persona diu la peça que s'ha de moure i l'altra persona mou una de les peces amb aquell nom, la que vulgui, i així fins a acabar la partida. Aquesta partida es va dur a terme per finalitzar les 12 hores que es van fer entre tots els canals de Twitch en català, que va ser un evento bastant exitós i tal de la comunitat, i enfronta a l'Eloi, el bar de la mare, a Liches, i a mi mateix, Pesta Almogàver, a Liches i el Teuma, contra Obèlix Legionari i Fulhan. Disfruteu. ¿Fulhan qué? Espera. Ara, vale. Peo. ¿Peo qué? No, Peo, tú has de decidir quin Tu has i de on. decidir quin. Peo. Vale. Tu de la peça. Ok. Hòstia, però mira la transmissió pel Discord, que si no aniràs més lent. Sí, l'estic mirant. Eloi? Vinga, va. Peo. Ja hi som. Ja hi Peo. som. Tràgic. No. Bé, de moment bé. Mare meva, quines cagades que fotré, tio. Això és una pseudo-Panov, aquesta és la preferida de l'Eloi. Eloi, et toca. Oh, que s'ho saben i tot. Eloi? Vinga, va. És el moment. Vinga, va. Peo. Peo. Grande tema, sense dubtar. Sempre amunt. Eso Sempre es. amunt. No. Foc, bona. Però no li diguis. Bueno, ja està feta. Bueno, ja. Sí. Bueno, i si fos dolenta li diria bona, l'animo jo. Quan vulguis, Eloi? I quan vull menjar, dic menjar o dic peo? No, dius Peo. No, Peo. Dius la peça. I La peça ja està, no? I en Roc és rei, Va. exacte. Tu encara dius rei. Peo. Peo. Ojito, M'està agradant la partida. Dama. Estàs mirant en el directe? No, vull dir dama. Vale, però Eloi, estàs mirant-ho per Twitch o per Discord? Ah, hòstia. Vale, sí. Un moment. Vale. Todo bien. Està pensant en Teuma o què? Sí, estic pensant, tio. Però escolta'm, el Discord com ho puc mirar? Has de pitjar... Estic sobre en llop. Ve A la transmissió. sala stream, que és on estàs ara, cliques, ens veuràs a tots i hi haurà una finestra que és la retransmissió que està fent el llop. Vale. De fet, l'Eloi ha desaparegut i s'ha posat una cosa que no toca. Fil. Transmisión. Ver transmisión. Bona. Bueno, era únic. Ara sí. Bona. Única opció vàlida. Ara sí, tio. Vale, doncs. Aviam que silencio aquesta merda, tio. Sí. Vale. Vinga. Vale, ens toca a nosaltres. Correcte. Hòstia puta, tio. Això és antiteòrico total, no? Vale, doncs... Alfil. Alfil. Sí, ho he sentit, estic pensant. Sisplau, Alfil! Algú mogui l'Alfil! Cavall. Bé, Dama. Totes. Dama. Sí, ja ho sento la primera, no et preocupis. Vale. Però si penso vol dir que intento conservar l'espai. Rei. Merda. Em confio en 100%, tio. Jo també amb tu. Has dit Peo? Sí, Peo. Peo.
Ru. No marquis res, llop. Sí, no marquis res, no donis aquí Ah, pistes. claro. Stonks. Vinga. Alguna cosa s'ha d'acabar d'optimitzar, sí. Peo. Vamos a morir. Cavall. Crec que aquest no era, no? M'estàs fotent una pressió, tio. No, home, no. Tot té solució. Que sí. Ah, vale, ja sé quin peó volies moure, col·lega, em sap greu. Bona. Dios, està clavant. Ah. Grande Obélix. Vale. La boig, aquest romà. Let me think. Hòstia, està guapo el còmic aquest d'Astèrix Legionari, el número 9 d'aquells que anaven amb la col·lecció aquesta de l'avantguàrdia, tio. Sí, Estaven en clar, el castellà. manga... Sí, En català i El manga en anglès. Estaven en català i en anglès. Està guapo, tio. I tu te'n recordes quan arriben a la caserna per enllistar-se i hi havia un paio que estava allà vestit amb una pell i semblava un puto gordo i després es treu la pell i és un puto palo escombro, Sí. tio? sí. Molt guapo aquest còmic, tio? Molt guapo. Està corrent el vostre temps. Va per temps, això Hòstia, també. tio. Però tenim peça o no? Sí, no. No, encara no. Estic aquí barrejant Dale, conceptes. Eloi, dale. Estic barrejant conceptes, tio. Dama. És increïble. Alfil. Hem parlat de l'Astèrix i l'Obélix doncs, ha pensat en la seva amistat, els seus temes personals. Jo què sé, Fuhan, hòstia. Bona. Dios! Està duríssim. Cavall. Cavallo. Exacte. Cavall. Collons. Ui! Ojo! Crec que ho he vist. 1, 2, 3... Para, pa, pou. Sí! Rei. No sé The si fork is on the map. m'esteu boicotejant des del moment 1, tio. Estic una mica cringe. No s'hi val, en Fulhan té pràctica amb això. De totes maneres, hi havia algun moviment de cavall que apareix això. Rei. Juan Carlos, Sí, Holgazán, sí, Holgazán, sempre que arribo, Baltasar. Cavall. Ara és quan no matava la torre. El cavall sin ojo, Crec que només hi ha Dama. una peça, no? Vale. Sí, dama, sí. Que és que el puto cavall surt, saps? Ah! Mierda rocinante este. Ok. A veure... A veure, Un moment que penso, mà plena, vinga. La plena. Cavall. Crec que en 5 minuts és suficient, eh? No, en 5 minuts no és suficient ni de conya. Vinga. En plan, contra Bicho. gent dolenta... Molt Bishop? bicho. El bicho.
Herbisho. Herbisho. Ai, la puta. Què t'acabes de deixar, senyor? Cavall. Ah. Joder, tio. Va, tio, això ja és massa, ja són dues. Sí, sí, sí. Hòstia. No, tio, t'ho dic, que m'hagis ajudat de que ja hemos perdido i no sé què, i després fent el cringe aquest quan havia de moure la reina no ha ajudat gaire Oh. positivament. Sí, a res, ara, però- culpa sempre és la teva queixa, no? culpa del No, brain. no, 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 no. Just saying, just saying. Certes En plan, hores aquí. a mi les males influències no No. mai em porten bones coses. Vinga, va, que encara es Està pot. rient, Va. tio. Cavall. Va. Tito, pito, gorgorito, todo. Sí, no sabia pensar massa. No, l'altre era... No. Bueno, no sé. Bueno, no estava mal, tampoc, l'altre. Bueno, no Sí, està sí. mal, tampoc, és veritat. És veritat. Clar, Ja, crec perquè que l'altre podia era sortir, millor, sí. Bishop. Però, alguna cosa. Bitxo vol dir moure l'Alfil? Sí, Bishop. no, en anglès. Bishop és Alfred. Bishop. Ah, Bishop. Ah, és Bitxo. Alfil. Vale, i ara què? Alfil, Bitxo. Alfil. Parta, bitxo. Alfil. Hòstia, aquí tinc dues opcions, tio. Me cago en Déu. Bueno, va, fem aquesta que si no encara liarem. Què, Fulhan, bé o no? Bé. Vale. Vinga, va, Queen. Em Fulhan morint per dins. No, perquè m'he espantat, però... No! No, no. Cabron! Què fas? Dama per a una... No, matar la torre era pitjor. Sí. Ah, bueno, clar, sí. Què? True. Per què? Perquè després venia Hacker. Perquè 5 hacker. Què? Sí, la torre era incomestible. Per què? Exacte. Perquè, Tens un descoberta... exacte, tens dos hackers a la descoberta. Alfil. Sí, no havia vist l'altre. Tenia el fil a 3. Ah, és veritat. Em pensava que només hi havia el 2G5. Alfil. Oh. Dama. On s'amaga aquesta torre? Perquè no veig llocs, eh? Crec que l'únic lloc és aquí. Peo. No, D4 partida instant dama. Perquè D4 després hack amb Alfred. Bona. Tinc un Macintosh a la panxa. Ah, D4 dius del peó D4 aquest. No sé, ha vingut per intercanvi a l'Erdi, no? No, no és mate. No sé de què estàs parlant, jo. Per dama. Alfil. Estic parlant amb l'Exxon. En plan, quan tenia la dama aquí, si captures, després ve hack aquí, t'has de defensar el hack perdent. Vinga, Fulhan, you can. Alfil. No, perquè tens Alfred. Dama takes. Al cap. El mateix, el fil està clavat, no pot matar. Alfil...
Dios, super tens a tot això. En plan, possiblement sí que és dins de lo millor, o sigui, dins del pitjor el millor, perquè acaba Alfil. tradejant un alfil per una torre, però igualment més rodot. Alfil, Alfil. Hòstia, ara no sé si... No, ara no l'he cagat. Qui està guiant aquí? Ara l'he cagat. Però igual que abans. Com ho quedava? Ah, bueno, clar. T'ataquen. Ah, que estem recuperant material, cony. Bé, Eloi, fora coses negatives, si us per l'amor de Déu, tio. Moment. Molta negativitat des del primer move, en veritat. Joder, no estem jugant teoria. Això no és teoria, Me cago en la verge de Cris. Com he de saber-me la teoria de la demència aquella? Que no passa res, que això està guanyat, tio. Aviam. E4, C4? De què ve? Alfil, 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 Alfil. Torna-ho a dir, que no m'ho he sentit, em sembla. Bishop, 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 Bishop. Bishop. All right. Per cert, 12 hores ja, Sí, felicitats, 12 hores, nois. Let's go. Let's go. Grandes. I pròrroga, entrem a la pròrroga. Temps afegit. Per cada 25 minuts. Joder, ens quedem aquí fàcilment fins a les 9 del matí, Bueno, mira. Un És igual. cèntim 5 minuts és posar molt barat a l'assumpte, Per cada És sub molt- a l'Obèlix, 10 hores més. Capa. ara m'agrada. Sí, però jo tenco i me'n vaig a dormir ja, vale? Vinga. Bona nit, Llop, bro. Merci No, per no, tot. que si tenco se'n va tota la merda. Ah. No sé, tio. Què m'has dit, Wuhan? Cavall. Ah, perdó. Tranquil. Perquè no el veig. Hòstia, me l'ha fotut tot d'aquella banda. No, i tots que foti el cavall. 1, 2, el mateix. Vaja, no el tinc configurat en aquí. Bueno. Ah, no, perquè soc molt... Vale. Ojo, en tenim un menys. El Nakaki ha posat el camp. Alfil. Mm. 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 Ara hauríem de fer-ho al revés, no? Que jo li digués al Fulhan el que hagués de fer. No. No, No perquè és molt abús. No, seré mal. Prou bé, així anem prou bé. Per què no? Perquè és molt abús, creu-me. Després de la partida, tio, per què no? Perquè el Fulham va full dopat, tio. Clar, sí. En plan, m'estava fent el carrito, ell. Bueno, encara que jo alguna n'he vist, però... Sí. Quan he jugat amb en López les veies totes, jo. Nah, no sé. Bueno, què? Torra. Que no sé si ho vas sencent o no. Sí, se t'ha sentit perfectament. Tio, em pixo. Torra, on? Dale, Aleja, toca tu, substitueix a l'Eloi. Què? Bona. Que substitueixis a l'Eloi, que s'està pixant. Tia puta, tio. No m'esperava pas això. Teuma, Hem guanyat, Fulhan. Sí. mate in 3. No és broma. Bishop, Bishop. yes. Vale. No sé, no estava molt pendent de la partida, la veritat, ho he d'admetre. Sí, però igualment és molt bona. Torra. Ojo. Bishop, Hòstia, nen, que no s'ha vist aquesta. Ara què? Qui ha entrat, ara? Fulhan, tio, quin fallo, això no ho faig jo, Estàs posant nerviós, tranquil. És normal quan jugues amb el teu ídol de parella. És que puto Fulhan, tio. La puta, tio. Va, digues. Cavall. Cavall, què vols, que el suïcidi o què vols que li faci el cavall? No t'ho pot dir. Aquest és el problema. Ja ho sé, home. Digue'm. He vuelto. Va, que això està guanyat, tio. Em sembla que li tallaré el cap amb aquest, A qui li toca? Oli, bé. Vinga, Bishop, va.
Bishop, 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 bishop. Hòsties. Dama. Pujant. Però bueno, tot bé, tot bé. Dama, pujant. Tot bé en la cabeza de Fulham. Ja, això pot ser. Dama. No offense. Hombre, hem d'anar aquí a tornar. Pujant, domèstic. Ah, no. No! Rei. Ai, no. Dama. F3. Hòstia, què ha passat aquí, tio? Queda desmoronado. Que diuen els Vale. espanyols. S'ha tombat la truita. Cavallo. Cavallo. Sí. Ho Està pensant. Li costa. En Tom està superfocus ara mateix. Sí. Jo crec que ens té a tots silenciats i només té desmutejat a l'Eloi. No, Possiblement. per desgràcia no els tinc a tots mutejats ni a l'Eloi, principalment. No, és broma, ja paro. Ara estem equal. Collons, tio, si tenim dues peces de més. Igual, Sí, tio. Increïble, tio. No veus, tio, que soc boníssim, jo. Bona. Pujant, que estem fatal. Espera, deixa'm pensar una mica. Deixa'm pensar una miqueta, que això és molt bé. tric. És molt tric, tio. A la teu Cavallo. i a la merda. Es deixarà. Cavallo. Vale, cavallo. Vale, així, ¿no? Estamos bien. Estamos. Alfil. La puta. Bona. Alfil. Estic un triat, Pujant, tio. Alfil. Anem bé. Eso es. Alfil. Però, senyor Vladimir ha tornat. No, tia. És la mateixa partida encara? Sí. Sí. Bon dia, nana. I ara ho volen fer al revés. Se m'havia pirat la llum, així perquè sí. Ah, nice. Uau. Hòstia. Hòsties, no tinc temps. No tinc temps, si queda un minut. Nosaltres estàvem amb 15 segons i encara estàvem jugant. Que bueno, estava jugant al Fulham sol, cabrón. No. L'única No veig partida... forma com s'ha de jugar al Fulham. I s'ha estampat. Teníem mat en I s'ha 14, tio. estampat. Teníem mat en 14. Has dit maten 14? Vale. No l'he vist, òbviament, però jo què sé. Dama! En plan, era una posició molt susceptible de que la cagués el rival. Dama. Sí. ¿Dónde ir? ¿Qué hacer? ¿Dónde ir es esa pregunta? Literalment et veig molt il·luminat, Teumo. Ahorra. Dama. Qui li explica que se li acaba el temps si tarda més? Tic-tac, Obelix. Qui li explica que se li està jugant una hòstia? Hi ha una única posició a la que no perdis dama, sisplau. Bona. Cavallo. Dama pre-move. Jo. Dama. Mira, m'estic ja... Bona. Dama. Uau. No demanis més.
Report. mai. Hòstia, hi ha com 2 moves. Joder. Xus. Rei. Està clavat, no ho han vist. Nice. Vale. Doncs... Que valo. Ah, hauries d'haver dit dama. Tu la veus, Job? Jo No, el veig, està clavat. claro, òbviament. Dama. Stupid guy. Ja no serveixen per res els cavalls d'avui en dia, no? Que valo. Ojo. Se Que viene. valo. És bé? No, no és bé. No, no sé. Rip. Dama. Demà farem plans. Bueno, encara és salvable, això. Rei. Dama premove. Què vol dir demà primo? Hòstia. Que faci el que faci, dama. Ah, vale. Doncs au. Que valo. Bum. Peo. Eo? Sí. Ah, coi, clar. Dama. Dama. Tira ell. Rei. Ojo. Dama. Ai, ens ha fotut, em sembla. Dama. No hi ha mate aquí. Oi. Ai, no llores. Hòstia, Home. 8 segons. Hi ha increment, tranqui. Dama. Increment, però si trigo 8 segons en moure no n'hi ha increment. Però això ja és culpa teua. Sí, no... Dama. Dama. No m'ha sumat res. Perquè has tardat molt. Fes el premove i veuràs com sí que et suma. Dama. Això sí, ben fet. No em puc moure. Dama. Joder, encara més. Dama. Dama. No sabia si havia de... No, havia de fer-ho. Rei. Dama. Rei. Però a Malfield no hi havia mate. No sé. Dama. Rei. Alfil. Rei. Bufat. Dama. Anem bé. Rei. Dama. Què passa, demà? Rei. Dama. Sort que està movent ràpid i està guanyant temps. Rei. Sí. Alfil. Dama. Dama. No puc pensar tan ràpid jo, tio. No dono per més. Rei. Si tu tens temps de sobres. No, de sobres no. Dama. Rei. Dama. Ei. Peo. Ai, no! Que eren dos, Demà. merda. Rei. Crec que hem perdut massa, tranqui. Rei. Rei. Peo.
Rei. Alfil. Rei. Alfil. Alfil. Vale. Peo. Rei. Peo. Rei. Peo. Rei. I bueno, Sí, ara sí. has totes, així que juga tu. No, peo. Pensava que s'havia menjat. Perdoneu, ha sigut un misclick. Rei. Sí, ara fes tu. Rei. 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 Cavall. Bueno, Alfil. GG, no? Alfil. Encara es pot afogar, espera't. Ja. El que estic mirant és com no ofegar amb aquestes peces. Rei. Vale. Alfil. Déu. Rei. Ai, estàs comptant els moviments que porto o...? Rei. Hola. Ui, perdona. Ja està, he perdut, tio. És que... He perdut. Peo. Ell té molt assumit que... Peo. Corona torre. Ala, has de dir peo. No, ha de dir Corona... torre. Eso es. Torre. Rei. Rei. Ja me la sé, aquesta, nena, aquí me l'has ensenyat tu. Rei. Perquè és rei, no Torre. torre. Perdó. Torre. Les taules. No. Not again. Torre. Quants moviments porto ja? L'he passat de 50? 83, però són 50. Es reinicia cada captura o cada pensament de peo. Hola, No, tio. no me'l sé, Eloi. Com que no te'l saps? Com que no te'l saps? No, Sí que se'l sap, sí En que el se'l fons sap. sí, en el fons sí, és veritat. Doncs? Si a més el passa, vull dir, t'ajuden. El problema és la pressió de l'Eloi. Torre. Torre. Sí. I. Torre. Coño. No, perquè torre. M'he perdut alguna cosa. Bèlix, que tenim... Però el rei no era més immediat. No. Torre. Eso es. Vale. Rei. Rei. Torre. També. També, però... Sí. Però és més raro. No se'l sap. No. Ara havia el patró bé. Rei. La puta, tio. Torre. Sisplau. Quin patiment, per Déu. No sé, tot guanyen no dos. fer cringe, bro. Qué cabrón. Rei. No, aquí, tio, les teves tots com a Corre. coach estan desmoronant i em sembla... No entenc per què ara dius torre, to be honest. En plan, Torre. no. Estava fent aquell costat. Qué cabrón, tio, m'estàs trolejant, cabrón. Que no se'l Esteu sap. treballant una a l'altra. En Teuma no sap fer el mat de rei i torre, llavors has de portar molt... Què Al hem de igual fer? Has de dir peça, has de dir peça. Torre. Ai, no. Rei.
No. Torre. Torre. Ja està, Torre. tio. Ara. No, no està. No. Era rei. Fa rato que l'hauria fet, Torre. tio. Jo soc el més dolent d'aquí, tio. Torre. Corre. No, aquí no. Torre. Està bé. Vale, ja ho entenc. Joder. Torre. No. No. Cabron, tio, va. Què voleu que ho aprengui? O sigui, he d'aprendre això mentre se'n riuen de la meva puta cara ara mateix. Què És que no, collons, estic, tio? no estic entenent la filosofia, broskis. És lamentable. Torre. Ara sí. Ai. Follow. Rei. Claro. Torre. Ara no entenc on cony he de moure la torre. Aquí. Sí. Vale. Potser no Sí, tant. va ser bé, I però- ara aquí. Torre. Torre al fondo, coño. Vale, com més lluny millor. Sí. Lluny. Déu meu, tio. Serà Rei. empat. Quin ha sigut l'últim? Torre. No sé quina jugada ha sigut l'última. Torre. No, que és rei. A 4, 5, Aquí és el que no entenc. Per què dius torre ara? No ho entenc. Ara sí. És a dir, això Rei. bé funciona, No, però és tenies. com Era rei i diferent. ja està. Rei. Bé funciona, però és diferent. Rei. L'Eloi deu fer d'una altra manera. Sí, l'heroi fa Rei. d'una altra manera. A les 62 ha sigut. En Vinga, queden és el dues. moment. Ara sí, mate. Torre. Vale. La Bueno, puta. ho hem aconseguit. Sisplau, Teu-me. No sé, Teu-me, sisplau. Teu-me. Mira això. Un breakdown Sisplau. cerebral, broskis. En plan, tio, no anem bé, tio. No us podeu riure de mi perquè no sé fer el mate de torre, tio. A més, quan m'estan donant unes indicacions que trobo il·lògiques. Entenc la filosofia. El rei tapa 3 caselles i després fas el xec amb la torre. No, Però jo mira. no estava... No, Molt, aviam. molt més fàcil tot. Aviam, es tracta de perdre un temps perquè el rei vagi on tu vulguis. Exacte, has de fer un waiting move. Exacte. I quan estàs a una torre lluny del seu rei, Exacte. fas un Sí, moviment senyor. d'una casella i t'esperes a que el rei es mogui. Vale. Torre al fondo. Sí, senyor, això. Vinga, rei. Ara, un moment d'espera. Sí, No, sí, ja el sé fer, però en plan... Ara sí. I ja ho sap fer, en Teu, això també. Passa que en certa posició tu portes la torre, Sí, ho fas diferent. per exemple, a G2, a t'ho juro que G2... Ningú m'ha explicat mai bé ni m'he mirat cap puto vídeo sobre com... Que fer sí que aquest t'ho han bait, explicat. No, llavors. sí. No. Sant Nanaki t'ho va explicar. Ho vam fer això, passa que ho fèiem lleugerament diferent i ja està. Ho fèiem com en Llop. En Llop ho fa així perquè l'he ensenyat jo. En canvi, l'Eloi fa un moviment amb la torre en comptes de... Perquè li he portar-la del ensenyat jo, saps? Perquè no el sabia fer ja abans. Merci. Suposo. Sí, bueno, és anar jugant amb els temps Jo sí que el sabia fer i d'abans, el rei vingui és on lo tu bèl·lic. vulgui. No sé, tio. I anar tallant Estàveu files i rient de línies. mi, al final hem guanyat el puto game, hem començat donant 2 torres, vull dir, què collons més Home. voleu, bros? No ens estàvem rient a tu. Aplaudiment pel Teu-me. Per això, El per cas de això. reconèixer que la situació és còmica, inherentment. No, és inversemblant. O sigui, és inversemblant. Tot això és inversemblant. O sigui, hem perdut 2 qualitats seguides. Com? Però una peça has dit tu que se la mengessin, no? No, però quina? Al final del game has dit torre i l'Alfil estava a un de que el matés el rei o alguna cosa així. Jo què sé, tio. Sí. Això estic 100%... O sigui, has volgut que jo fes mate amb torre. Això és el meu... Ah, sí, això sí. bloqueig. Jo dic, Jo, Sí, tiren torre, darrere, torre. tiren darrere amb les contres jugades. Quan PO a 4, no tant, no vas. Quan PO a 4. Ara, això no m'ho pots denegar. L'endgame crec que hem estat bastant d'acord, en plan... sí. En el moment d'intercanvis i tal, aquí Qui? al final del joc... Just aquí, ni tan mal. he tingut una por de que matessis el PO i intentéssiu fer el mate Això sí que d'Alfil i hagués estat Cavall. èpic. Això sí que Això- hagués estat èpic. Un final de mate d'Alfil i Cavall, tio. A la Perquè puta si- regla del triangle, saps? Haguéssim estat hores. No es No, pot fer jo, això. jo no ho sé fer tampoc, aquest mate. Jo més o menys. Vull dir, tampoc... Aviam. No, Eloi? Cony, que hi ha GMs que no el saben fer, eh? Com es fa? Com es fa? Doncs amb la Has de regla del portar una triangle. cantonada i d'una cantonada a l'altra cantonada. És un follon. Hi ha com Es quatre, tracta hi ha com d'anar quatre, amb un triangle. hi ha com 4 fases diferents.
Et dono la mà, tio, un plaer jugar amb tu o amb tota aquesta Exacte. gent tan agradable de fons. Igualment. El Fulham va molt confiat i jo anava dient, aquest tio s'està emparant. No, És aquesta posició, el mate. Jo. És això? És així, Llop. De locos. Ah, Doncs l'he tret porta bastant l'Alfil ràpid. segur. Fes Alfil G5 Alfil segur. Com? Alfil sí, G5 perquè- Alfil segur Alfil A3. En aquesta posició sí que el caces bé. Jo aniria El un mate per un, s'ha de tio, donar perquè si a no- la casella de Vull coronació dir, de l'Alfi. Però això... L'Alfil Negre. A3. Aquí. Això és mate. No, No és mata. Ah, no, clar. En comptes de venir a F6, has de venir a G5. Sí, Alfil G5... Bueno, portes això, A3. en realitat, free contingut per Pesta al Mogàvers, by the way. Moments tops. És Alfil C1, I Alfil A3. La puta. Tinc la curiositat, en plan, quina era la puta teoria? No, al aquí no. principi? Aquí no, Alfil aquí no. A3 i després maniobres Tres. amb el cavall. a 3 i has de maniobrar el cavall perquè eventualment acabi a C2. Ah, que I a C2 a D2 o a C3. Eloi, quan he matat amb dama, el peó, quin era el següent move després de que m'anés amb el cavall? No. Quan? Encara no. Al principi Aquí. de tot de la partida, que m'has fet el primer hate. Estava pixant. Aquí, C3 i Alfil B2. No estaves pixant. Has dit, això teoria Oh, no és, no? Alfil B2. Oh, Una que cosa tenim així. mate ja, tio. Sí, o sigui, vull dir, s'han d'intercanviar peons. I després portar Són en posició inicial. la dama a 5. Dama a 5 C3 i Alfil B2. i fer pressió sobre la diagonal, clar. Finally. Per portar-lo a la cantonada, això és lo difícil. Un cop a la cantonada és fàcil, és easy. Sí, exacte. I hi ha un moment que sembla que el rei s'escapa, però l'escapatòria és fictícia, perquè fas maniobres amb el cavall. És xungo. I el pots Sí. arribar a ofegar, m'imagino. I, bueno, 50 jugades sense No, capturar és cap difícil, peó, eh? sense menjar. Ja, però si tu vens, com tapes on anar? Espera. No, però és que és una Clar, jugada de mate. si vols afogar, clar que pots afogar. Vull dir. Sí. Aquest no és mai el problema. No, No, clar. en cavall No, B4 en cavall- No, precisament no. sí que l'ofegues. Però com Anar s'ofeguen manioblant allà? aquí. Bueno, Exacte. ninos, Ja ho jo aniré tens, ja ho tancant. tens. Vinga, Alejao. Vinga, alejado, tio. Què esteu Has fent ara, d'aprendre a tio? fer el mate aquest, Has d'aprendre a fer el mate de torre i rei. I això està... Bueno, avui he tingut un curset intensiu sota condicions extremes. Això ha sigut com una acadèmia militar, pràcticament. En plan, a la xaqueta No, metàl·lica. no. Saps? Tú vas No, a ser no. el recluta copita de nieve, hijo de puta. Tú no vas a hacer mate con torre en tu puta vida, hijo de puta. Però I tenies allà mateix... després acabo jo al lavabo carregant bales de full metal jacket i assassinant a tot Cristo. Hòstia puta. Vinga, ànims, Teuma. Vinga, Merci a tots. a tu, Vinga. tio. Ens veiem un altre dia. Vagi bé. Salut, Una abraçada, adéu. Voleu fer la revenge o no? No.